el tema de la conferència que he elegit és el dels felins. Els felins són animals mamífers i també poden ser carnívors, és a dir, que mengen carn. Poden viure a la sabana, a la selva o en boscos molt frondosos. Poden haver molts tipus de felins i es poden classificar en 4 gèneres. El fèlid, que és on està el gat domèstic, el gat montés i el linx. També està el no fèlid, que és la pantera nebulosa, que a vegades no es diu com un gran felí. També pot ser el químic, un nom una mica estrany per un felí, però poden estar el guepard. I també en pantera, que està el lleó, el tigre i el jaguar. Hi ha molts tipus de felins que poden ser els gats. Es diuen gats domèstics, que poden haver, per exemple, són gats petits que es poden domesticar per a una casa. Poden haver de tipus de perses, de gats orientals, també poden haver siamesos. La mare pot tenir de 6 a 10 cries. I també les cuida 1 o 2 anys. I espero que la meva conferència, gràcies a escoltar-la, que ara estimeu més els gats i que sigui com un animal també domèstic.